abans d'entrar en el període de vacances, doncs hem volgut venir aquí a fer aquesta visita d'obres, a veure com funciona, com marxa tot el tema de la plaça Mercat, que ha de desaparèixer. La plaça Mercat provisional marxa estupendament bé, la gent està contenta i per tant estem molt satisfets de com van les coses, i avui era venir aquí a veure, com està això, no? Ja veieu una mica de sensació de tristesa d'aquell mercat que tots ens en recordàvem, d'aquella plaça Mercat que tots ens en recordàvem, i en aquests moments doncs està gairebé a terra, tot enderrocada de dintre. Seguim estrictament els terminis que ens havien proposat. Jo crec que els veïns intentem molestar-los el menys mínim possible. Ja sé que els molestem, però estem intentant molestar-los el mínim possible. I una mica la idea era aquesta, que abans d'anar-nos de vacances veiéssim que això està avançant i que d'aquí poc temps doncs, veurem ja la plaça aquesta terra i el forat doncs, començant-se a fer. Ens hauria agradat avui doncs, poder veure ja alguna cosa més espectacular de l'enderroc de la plaça, però les programacions de les obres doncs, ens han dit que de moment no hi ha aquella imatge que ens semblava que veuríem quan cau una part de la plaça Mercat. Sí que doncs, es veu tot això d'aquí dintre, ja, que ja estan treballant, estan buidant el dintre i després començaran per lo de fora. No serà un dia concret, sinó que serà de mica en mica. Però bé, sense cap incidència, la plaça Mercat avança, Sant Lluc del 2014 està a tocar i, per tant, il·lusió i molt satisfet de com van les coses. En el termini que ells ja fins i tot varen publicar en els mitjans i així, estava que entre el tema de l'enderroc i ja començar a aixecar l'estructura fins a arribar a nivell de terra, a febrer del 2014 havien de tenir tot això fet. El dia exacte en què caurà aquest edifici no me'l poden assegurar exactament per les diverses incidències que es van trobant sobre la marxa, perquè ens semblava que avui seria un dia on veuríem doncs, alguna, i per això hem anat esperant, doncs, veuríem alguna cosa més espectacular. De tota manera, també em diuen els responsables de l'obra que ningú esperi coses espectaculars, que això serà molt progressiu, però no té una data. Jo crec que aquest edifici per festes d'altura doncs no hi serà.